Anem ara a Móra d'Ebre, perquè la capital de la Ribera d'Ebre es troba immersa en la seva festa major, que durarà fins diumenge. Ahir a la nit es va celebrar un dels actes més esperats, la proclamació de la pubilla, l'hereu, les damiseles i els fadrins, i també es va fer el pregó de festes. Enguany el pregoner és Antoni Ariza, cap del Parc de Bombers de Móra d'Ebre fins l'any passat. En el seu discurs, Ariza va realçar la tasca que fan dia a dia els bombers i es va mostrar molt il·lusionat i honrat per haver estat escollit pregoner. Móra d'Ebre encara ara tres dels dies més intensos de festes, amb alguns dels actes més importants, com el correfoc avui a la nit o la festa del riu demà a la tarda. Si avui estic aquí, com us deia, és perquè he tingut la sort de dedicar més de 40 anys de la meva vida al cos de bombers. Una feina que més que una professió està la meva vocació, sentir l'estima i el reconeixement del meu poble. És una sensació indescriptible, una emoció que m'ompli el cor. La festa major és molt més que uns dies de diversió i de descans. És un temps de retrobaments, de reconeixement i d'homenatge a la nostra identitat. És el moment en què els carrers i les places s'omplin de gent, d'alegria i de música. És el temps de les rialles dels nens i de les nenes, de les converses fins a altes hores de la nit, de les tradicions que es fan ser, qui som i de les noves experiències que ens recorden que el nostre poble està viu i en constant evolució.